La Paeria de Balaguer traurà properament a licitació el projecte d'arranjament del carrer Barcelona, que compta amb un pressupost de 611.000 euros, dels quals prop de 400.000 seran subvencionats per la Diputació de Lleida. El projecte contempla la millora de la via en el tram comprès entre la plaça de la Sardana i el carrer Almatà. Segons ha explicat el PAENCAP, Jordi Ignasi Vidal, amb tota probabilitat el projecte sortirà a licitació la setmana que ve, després que la Paeria ja ha obtingut la confirmació d'una nova subvenció per part de la Diputació. Inicialment, el projecte es va dividir en dues fases, la primera entre la plaça de la Sardana i el carrer Tarragona i la segona entre el carrer Tarragona i el carrer Almatà, per optar així a més línies de subvencions. La subvenció de la primera estava confirmada des de fa temps i ara el govern municipal sap que pot comptar amb una segona ajuda per finançar aquests treballs, amb la qual cosa es podrà licitar i executar tota l'obra en el seu conjunt. Els treballs consistiran en la substitució de les diferents xarxes d'aigua, clavegueram i gas. També es canviarà la il·luminació, s'habilitarà la recollida d'aigües pluvials, que en aquella zona no n'hi ha, es renovarà la pavimentació i l'arbrat i es milloraran les voreres que s'eixamplaran, amb la qual cosa s'eliminarà un dels costats d'aparcaments actuals. El projecte global ascendeix a 611.000 euros, dels quals la Paeria n'assumirà gairebé 227.000. Els 384.000 restants seran subvencionats.